Regidora, sí, ja se sent, eh? Sí, molt bé. Regidora, senyor Lluís Muntada i senyor Miquel Martín, senyores i senyors, membres de la Fundació Pla, bon vespre a tothom. Primer de tot, m'agradaria, crec que és toca fer, doncs, excusar al president de la Diputació de Girona que estava previst que avui doncs, podria assistir i tindríem l'honor doncs, que ens hagués ajudat a poder presentar aquest llibre, però que bé, tots sabeu com està la política últimament i amb unes qüestions d'última hora doncs, no ha pogut assistir, per tant, en nom seu, doncs, excusar-lo. I bé, finalment m'ha tocat aquest paper a mi, diguem, com a secretari de la Fundació i també doncs, com a diputat de la Diputació de Girona i a més una feina, un encàrrec que el fem molt contents i molt a gust. Avui presentem un volum, de fet el 41è volum de la col·lecció Josep Pla, una col·lecció que ja fa molts anys que es porta a terme i que des del 2009 i per tant des de fa uns 8 anys doncs, ho fa l'escriptor el senyor Lluís Muntada, no? que és l'encarregat doncs, de dirigir-la. I a mi m'agradaria remarcar que aquesta no és una col·lecció qualsevol, que és una de les col·leccions més importants que fem des de la Diputació i realment Diputació de Girona és doncs, una entitat, un organisme que aposta molt per la cultura i el coneixement i realment en tenim moltíssimes de col·leccions, però volia posar també en valor aquesta col·lecció que a més la voldria posar en valor no ja doncs, pel fet de que la Diputació doncs, hi treballa i per tot el que s'ha publicat, sinó perquè a més a qui li ha donat també molt de valor en aquest sentit doncs, ha estat el seu director, perquè el seu director ha estat l'encarregat doncs, evidentment de triar els títols, de dir doncs, és aquest llibre el que s'ha de publicar. No? I en aquest sentit, amb aquesta feina, doncs, avui m'agradaria aprofitar per fer un petit reconeixement a en Lluís, perquè avui és un dia amb una sensació una mica agradolça, perquè de fet d'entrada crec que, pel que m'ha arribat, doncs, que avui és l'última presentació que en la que podem gaudir tinguent en Lluís de director. No? I voldria per tant aprofitar, a més a banda doncs, del fet doncs, que presentarem aquest llibre, doncs, aprofitar també per posar en valor aquesta tasca que ha fet ell, no? que al final el que li ha donat valor en aquesta col·lecció doncs, ha estat el fet de fer una selecció i una tria doncs, en molts casos d'obres doncs, desconegudes, no? o oblidades i d'altres que han servit doncs, per posar en valor obres que poder d'altra banda doncs, no s'haguessin conegut tant. No? Per tant, jo crec que és un acte de justícia avui aprofitar doncs, en aquest sentit i amb aquest sentiment una miqueta trist, però per altra banda jo crec que val la pena reconèixer la feina ben feta. No sempre hi ha casos de feina tan ben feta i quan hi són doncs crec que és de justícia reconèixer-ho. No? Deixeu-me que parli una mica també dels ponents d'avui. En Lluís, a banda d'haver fet aquesta magnífica tasca a la Diputació i esperem que puguem continuar col·laborant amb moltes altres qüestions, ell és escriptor i doctor en Filosofia i Lletres amb la tesi doctoral La literatura de Jorge Luis Borges com a reelaboració dels materials del pensament i la cultura. També és catedràtic d'ensenyament secundari, professor de la Universitat de Girona i ha exercit d'articulista al diari El Punt Avui, al diari de Barcelona i al diari de Girona. També ha exercit la crítica literària al diari El País i a la revista L'Avenç. Va ser guanyador del Premi de Novel·la Curta Just Manuel Casero el 1982 amb l'obra Espirals i l'any 2002 va guanyar el Premi Mercè Rodoreda per Canvi d'Agulles, publicat per l'editorial Proa i el 2011 el Premi Setè Cel per l'elegància del número 0. Per tant, ja heu vist que a més doncs, un escriptor guardonat i des de l'any 2009, com he anticipat abans i com us he explicat, doncs, ha estat l'encarregat de triar, de fer la selecció, de dirigir aquesta col·lecció important doncs, de la Diputació de Girona. I a la meva esquerra tenim l'autor del llibre, per tant avui venim a parlar del seu llibre, Miquel Martín, una persona doncs, que aprecio especialment perquè jo sempre dic que un dels títols més importants és que és l'escriptor de capçalera de la Biblioteca de Palafrugell i a més avui ens acompanya la directora, la Carme Fenoll, benvinguda. Però a banda d'això doncs, té molts altres mèrits. Ell és un escriptor català, és llicenciat en filosofia per la Universitat de Barcelona, és begurenc, però per nosaltres és quasi com també peix fregit, per tant jo crec que té una cama a cada costat
Exercí com a professor de català i anglès, es va iniciar en el món de la literatura el 94, en guanyar el Premi Joan Fuster, per tant també ens acompanya un escriptor que també és un escriptor guardonat, el qual va seguir, entre d'altres, els Premis Solstici, Manuel de Pedrolo i Romà Comamala. També escriu i ha publicat articles al Punt Avui, La Vanguardia i El Descobrir Catalunya. I escriu habitualment al Diari de Girona i a les revistes Gavarres i Revista de Girona, entre altres mitjans. Bé, explicar, i ells suposo que ho explicaran molt millor, però que en el fons aquests escrits reposats doncs, venen del repòs que han tingut un cop han estat publicats. Per tant, és un recull, i això ja ho explicarà molt millor en Miquel, de diferents escrits doncs, que ella al llarg de la seva vida com a escriptor ha anat publicant en els diferents mitjans. No? Com a narrador ha publicat El recull de contes i amors que maten i les novel·les L'estratègia de la gallina, Cabells de medusa i Dictadors de butxaca. També ha publicat diversos relats en antologies com Versemblança cap avall i sis narracions més, El xiulet de les bales i altres narracions i Les millors pàgines. Ha impartit tallers d'escriptura creativa reconeguts per la Universitat de Girona com a crèdits de lliure elecció i fa recerques en els camps de la llengua oral i la cultura popular. També dic que és un gran divulgador de l'obra d'en Joan Vinyoli i que ha publicat també doncs, diversos articles sobre el poeta i ha organitzat amb l'actriu Olga Cercós l'activitat Vinyoli Comentat per donar-lo a conèixer al gran públic. I res més, la veritat és que podríem seguir doncs, presentant els dos ponents que avui ens acompanyen, però crec que ja pertocaria poder passar doncs, a parlar sobre el llibre d'avui i qui té primer la paraula doncs, és en Lluís Muntada, el director doncs, de la col·lecció, que a més crec que es mereixeria, ja abans de que intervingui, que rebia un bon aplaudiment per tota aquesta feina que ens ha fet durant tots aquests anys. Bé, molt bona nit. Moltes gràcies, Albert, per les teves paraules. M'arriben endins. Molt bona nit a tothom. Gràcies a la Fundació Josep Pla per acollir-nos a casa seva. Gràcies a l'Anna per la seva eficàcia, amabilitat i disposició, com sempre. I senzillament dir que des de la col·lecció Josep Pla estem molt contents, molt, de poder presentar aquest volum avui titulat Proses reposades de l'escriptor Miquel Martín. A vegades l'atzar es reveja en simetries agradables i en aquest sentit avui jo visc una d'aquestes simetries agradables. Avui, com ha dit l'Albert, acaba la meva etapa com a director de la col·lecció Josep Pla. Ha estat una etapa privilegiada, no és un tancament trist, és un tancament ple de goig, el deixo amb recança, sí, però també amb ganes de fer altres coses i ara de pensar que la col·lecció ha de tenir altres sentits i que bé, que 8 anys de gestió o 9 gairebé, doncs ja són més que suficients. I em sembla que acaba aquesta etapa de la millor manera que podria fer-ho, editant aquest llibre de Miquel Martín. Perquè editar i presentar aquest llibre és una d'aquelles simetries justes que precisament abans deia, que a vegades la realitat et regala. En llengua bantú hi ha una paraula molt curiosa, que és la paraula Ubuntu. No sé si la pronuncio bé, eh? I bàsicament Ubuntu parla d'aquella complicitat, d'aquella empatia que s'estableix entre dues o més persones. Literalment, una traducció seria trobo en tu la meva vàlua i tu la trobes en mi. I jo, sincerament, la primera vegada que vaig parlar una tarda amb en Miquel, que vam estar parlant força estona, vaig sentir aquest Ubuntu. Encara no coneixia aquesta paraula. Però en qualsevol cas vaig sentir això i després vaig pensar que aquesta paraula era molt, molt ben trobada. I a vegades l'empatia amb les persones no es tria, et ve o et tria ella en tu. I és sempre el que he sentit per a Miquel. I m'imagino que ell també, perquè això sol ser recíproc. I al llarg d'aquesta etapa a la col·lecció també l'he sentit per moltes altres persones, per moltes altres, i sobretot aquí voldria tenir un record per en Josep Vicente i per la Patricia Langdon Davis, que per mi també són Ubuntu.
per dir-ho d'alguna manera. Seré breu en aquesta, en aquesta introducció. Trobaria injust monopolitzar l'acte de presentació de Proses Reposades parlant de la col·lecció i parlant de mi. Però deixeu-me només de dir que la col·lecció Josep Pla existeix des de l'any 1986, com deia l'Albert, que la col·lecció té dues etapes, que en la primera etapa es van publicar 20 títols, que l'any 2009 se'n va cridar per dirigir la col·lecció i es va nomenar un consell assessor. La nostra responsabilitat era posar a l'abast del lector joies literàries i assagístiques que no haurien trobat sortida, fàcilment almenys, en el sector editorial privat. En aquesta segona etapa hem publicat 21 títols. Són, no m'estic de dir-ho, 21 volums rotunds, d'una qualitat subjugant, que ens han permès aconseguir allò que l'editor italià Roberto Calasso de l'editorial Adelphi, molt famós, va dir una unitat espiritual del catàleg d'un editorial. Pels propers anys hi ha compromeses l'edició d'obres de Caterina Albert o de Joan Teixidor, per posar només dos exemples, que representaran un fil de continuïtat d'aquesta línia, a part, insisteixo, dels nous sentits que tindrà, òbviament, la col·lecció. Voldria només, per tancar aquest apartat, expressar el meu agraïment envers totes les persones que han fet possible aquesta nova singladura de la col·lecció i que sempre van recolzar la nostra feina d'edició. En primer lloc, i d'una manera especial, a Roger Zamorano i a Miquel Aguirre. També a Xavier Soy, Antoni Solà, Albert Pinyeira i el president de la Diputació, Pere Vila. A tot el personal de l'oficina de comunicació, la Fina Poc, l'Eva Cors, en Marcel Marcos, la Maite Serrats, als membres del Consell Assessor, que sempre han treballat amb noblesa i encert per la millora de la col·lecció, i d'una manera molt especial a Florent Morante, que ha estat el maquetista de referència, a Dani Vivern, que ha estat el pal de paller de la col·lecció des de la seva saviesa com a corrector lingüístic, i d'una manera molt sensible, molt, a la Mireia Costapau per la seva professionalitat, honestedat, entrega, comprensió i tantes altres coses que no podria esmentar sense allargar-me més. I passem al llibre, que és l'important. Miquel Martín és un autor amb moltes dimensions. És un escriptor interessat en la cultura popular. Ha escrit, com deia l'Albert, un llibre sobre llegendes de mar de la Costa Brava i en prepara un altre, si no tinc mal entès, sobre la tradició de la revetlla de Sant Joan. En aquest sentit, podem dir que és un continuador de la tradició literària costumista de les comarques gironines, aquí amb Josep Pla al capdavant. És articulista, com ha dit l'Albert, en diversos mitjans i expert en la poesia de Joan Vinyoli. Martín també és novel·lista d'una arquitectura molt ben travada, tal com ho demostren les novel·les Hi ha morts que maten, L'estratègia de la gallina, Dictadors de butxaca o la seva última novel·la El riu encès, que és una obra que de manera magnificent narra l'oblit, la pèrdua, l'absència, etc. Miquel Martín també ha practicat el gènere del dietari, també ho ha dit l'Albert. Ho ha fet en un llibre esplèndid que es titula Cabells de Medusa. A l'entrada del 14 d'agost d'aquest llibre ressegueix la figura del seu besavi, un avantpassat que té un nom poc comú. Es deia Espidion. I en aquest punt Miquel Martín escriu: un home com ell, amant de les rondalles del passat i de la conversa, hauria d'haver-nos deixat alguna escletxa per veure més enllà de l'aparença. I si queda algun senyal, algun indici o alguna remota pista de la seva història, penso que ja només el puc trobar a la casa de Satuna, on ell passà la major part de la seva vida. Aquest fragment, per mi, enclou gran part de la naturalesa literària de Miquel Martín. Memorialisme, evocació, coneixement de la tradició i, sobretot, la capacitat d'explorar la infrahistòria, és a dir, els petits objectes quotidians, les petites vinyetes quotidianes, les percepcions de caire personal que vesteixen un món ple de detalls. En aquest sentit, tenim un llibre mític de la literatura contemporània, que seria El Vides minúscules de Pierre Michon, o El diagnòstic
filosòfic, literari, que fa el mateix Walter Benjamin. Per aquí la història, o l'essència de la història, l'element motriu de la història, està precisament en els petits detalls. Diu Walter Benjamin, diu, a mi m'interessen molt més els boquinistes de la riba del Sena, els ebenistes, els treballadors d'un taller, em diuen moltes més coses de la història que no pas els grans homes d'estat, els reis, els prínceps, etc, etc. I el que fa Walter Benjamin és anar recollint escardills de vidre per recompondre el que en diu ell, el gran cristall del món. I en aquest sentit és on em sembla que podríem emmarcar la literatura minimalista que prendrà Volada, de Miquel Martín. Proses reposades agrupa un total de 59 proses breus, dividides en 6 àmbits temàtics: passejos, rutines, menges, parles, evocacions i lectures. És un llibre, fent una sinestèsia, que jo crec que li escau la tardor, l'estació on estem ara. Per què? Doncs perquè és un llibre que precisament és una festa dels sentits, un bany de cromatisme, de tons, aquests tons daurats, reposats, assaonats de la tardor, aquests tons que a vegades ens poden semblar decrèpits, però que insinuen precisament una etapa d'assaonament i de renovació. Precisament, per exemple, en el foc, en les brases, està el millor que dona el foc, és a dir, és un tancament, un acabament realment molt ric. L'observació del paisatge, per exemple, el relat culinari, la passió per la llengua i l'inventari del jo que trobem en aquest llibre es renoven a través d'una prosa filigranada, sensible, d'una gran esveltesa, que amb un estil depurat, concís, per moments poètic, sempre dominat pel ritme i una gran riquesa lèxica, ens convida a una exploració serena del reflex de l'existència. M'agradaria parlar dels atributs del llibre. Hi ha una poeta fantàstica que segur que molts de vostès ja han llegit, que és Wisława Szymborska, que és precisament una poeta que també treballa els detalls minimalistes de la realitat per després elevar-los a categoria. En aquest sentit, jo crec que en Miquel estaria una mica en la mateixa línia, en la mateixa filiació. Szymborska té un poema que es titula La fira dels prodigis, en què els primers versos diuen: la prova que els miracles quotidians existeixen la trobem en el fet que existeixen molts miracles quotidians. El lladruc invisible dels gossos en la nit, un núvol volàtil, un om reflectit en l'aigua, vents bastant fluixos i moderats. I aquest llibre, Proses reposades, és un miracle quotidià, que al seu torn està fet de petits miracles quotidians. Per què? Doncs per això que dèiem, perquè la sensualitat i la menudesa màxima, valgui la contradicció, cristal·litzen en aquest llibre en literatura. M'agradaria, a través d'una bateria d'exemples textuals, exposar-los els principals atributs d'aquest llibre, en concret 5. Primer atribut, la sensualitat. Ja ho hem dit, aquí ens trobem davant d'una percepció constant, d'un flux perceptiu constant. Colors, olors, detalls, tacte, fins i tot, una festa dels sentits. Em sembla que podem dir que aquí predomina la idea que només allò que s'ha sentit pot culminar en literatura. Ja sabem que amb bones intencions no necessàriament es fa bona literatura. Però en qualsevol cas, aquí sí que hi ha una condició inexcusable de tota literatura alta, de tota literatura bona, que és haver-ho viscut, haver-ho sentit, haver-ho percebut. I aquí hi ha un principi d'autenticitat enorme. Quan parlo de sensualitat, per exemple, m'agradaria referir-me a una prosa que es titula Les oques del mas de Carmany. I és una prosa, precisament aquesta, molt visual. Bàsicament t'imagines la vinyeta, en Miquel
de jove, de molt petit, 8, 9, 10 anys, tot és possible, 11, 12, en bicicleta, i quan arribava al Mas de Carmany s'aturava o tirava endavant recte perquè sabia que un estol, un exèrcit d'oques assassines sortirien a pessigar-lo. Llavors ho veus, t'ho fa visible. Altres proses parlen de delícies boscanes, la descripció de les plantes, els arbres, els relleus orogràfics. Tots els arbres tenen nom. Això vol dir una coneixença directa de la realitat que descriu. O, per exemple, aquesta sensualitat també la podem trobar en una prosa que es titula Esniu, que precisament és una prosa que parla de les menges, del menjar. Us llegeixo només el primer paràgraf d'aquesta prosa. Esniu. Esniu de la meva àvia és mític, i no exagero. Encara avui em trobo gent gran que recorda haver-ne menjat, sobretot quan ella el cuinava per una nombrosa colla a la font de Sa Bruixa. Cal dir que l'indret, aleshores una barraca alçada davant per davant de la mateixa font, de nom esotèric, afavoria les trobades, els àpats i les rondalles, com la que explica que la seva aigua té propietats màgiques o que en aquell antic hostal, punt de trobada de carreters, traginers i buscarols, hi servia una noia d'ulls verds i mirada esquerpa que, malalta d'amor, es va fer bruixa. Per això, encara avui, diuen que es poden entreveure enmig de la boscúria uns ulls verds que sotgen els visitants, tot cercant-hi l'amor perdut. És una habilitat aquesta inusual, la d'en Miquel, amb un paràgraf, amb 15 línies, fer-te passar de la realitat més prosaica i ingressar-te directament a la màgia. El segon atribut, jo diria que és la vinculació entre literatura i territori. Un territori que en Miquel coneix molt bé, però un territori que, com sempre passa amb la literatura, no només és físic, sinó que acaba sent, no sé si espiritual, que és una paraula força corrompuda, sinó possiblement més directament literari i literaturitzat. Així, per exemple, el bloc de passejos, aquest bloc permet a l'autor fer unes sensibles i acurades descripcions de diversos paisatges de les terres gironines i properes: Aiguafreda, Tamariu, Torre Valentina, Girona, el Montgrí, sempre des d'una òptica molt personal, intimista, viscuda, com dèiem. El paisatge apareix com a evocador de sensacions, de records, d'aventures, d'antics horitzons, de pregàries ateses i desateses, tot allò que pensaves que et donaria la vida i que a vegades t'ho dona i a vegades no t'ho dona, o a vegades t'ho redobla fins i tot. No ens hem de posar tràgics. El tercer atribut és la menudesa màxima. I aquí voldria parlar de l'observació microscòpica que aplica en Miquel. A partir d'un element molt arran de terra, construït i reelaborat literàriament, s'envola a categoria existencial. A vegades ho fa amb observacions breus, sincopades, llampeguejants, com per exemple passa a la prosa titulada La gàbia. Els en llegeixo només dues línies, on diu: de fet, entre nosaltres, que ens creiem de classe mitjana, i els pobres, amb prou feines hi ha uns metres de separació, mentre que els rics són lluny, milers, milions de quilòmetres lluny. Nosaltres, els que som demòcrates i independentistes, sabem que això és molt cert, perquè som rics. Ens acaben de dir que els independentistes són rics, per tant, sabem de què parlem. És una aportació minimalista que també apareix en períodes de més llarg alè, com per exemple el bloc Rutines, que precisament s'inicia amb un fragment titulat Elogi de la rutina, un fragment que pot servir per definir tot el conjunt d'aquest llibre, en el sentit que en aquestes proses no hi ha sorpreses ni girs argumentals, sinó una descripció precisa, meticulosa, honesta, colorida, impregnades de sensibilitat, que a partir del microcosmos entren de ple
en els grans temes de l'existència humana. I els llegeixo un fragment, precisament, d'aquesta prosa, que és Rutines, que segurament li hauria agradat a Chesterton. Que ara no sé, ho dic de memòria, i potser de mala memòria, em sembla que t'agrada Chesterton. Per tant, t'ho havia llegit. Elogi de la rutina. M'agrada la rutina, i cada cop més. M'agrada aixecar-me cada dia a la mateixa hora, abans fins i tot que el despertador o el cant dels ocells m'ho recordi, i mig adormit, orinar llargament mentre el sol remunta a través de la finestra que tot hora em sotja. Què pot haver-hi més plaent que comprovar com les coses s'esdevenen amb regularitat una darrere l'altra, amb ordre i exactitud? M'encanta aquella seguretat confortable que es desprèn dels actes coneguts i dels fenòmens esperats. Penso en Hume, aleshores, i no sé si compadir-lo. M'agrada que la tetera xiuli abans d'un clac, que grinyoli un xic la nansa i el baf manteli les ulleres. Mentre palpo i assaboreixo la infusió, la claror s'esquilla per l'escletxa dels porticons i el gos em diu bon dia tot brandant la cua als meus peus. Magníficament simple. Simplement magnífic. És un inici magnífic. Quart atribut. Aquest llibre és literatura sobre la literatura, també. A vegades, la literatura sobre la literatura no necessàriament condueix a bons ports, a vegades condueix a circuits retroalimentaris molt pesats. No és el cas, precisament per aquesta sagacitat que té en Miquel d'anar d'allò més abstracte, allò més bàsic, més intravenós i viceversa. En el pròleg d'aquest llibre, Toni Sala observa: tots els escriptors tenen uns pares i uns avis, i el normal és saber-ne noms i cognoms. Martín els reconeix i no pretén sortir gens del camí marcat. És tan clàssic i endreçat com Gaziel. No s'ha deixat entabanar per les sortides fàcils i els corriols efímers. Ni s'ha perdut ni s'ha enfangat en un marge. Són escrits molt de fons. Algunes proses s'obren com un regal i aconsegueixen una de les màximes consecucions artístiques, que consisteix a tenir un to. Llavors, tant és de què parlin. Voldries que no acabessin. I en efecte, té raó Toni Sala. En aquest llibre ens trobem davant d'un diàleg deliciós amb autors com Josep Pla, Ruïra, Foix, Miquel Peyrolí, Vinyoli, Gaziel, etc. El llibre retroba uns mateixos àmbits territorials, temàtics i també estilístics que ja havien recorregut o inaugurat aquests autors, perquè al capdavall el paisatge és una renovació constant a través de la literatura, a través de la percepció. Però no només en aquest llibre hi ha una referència estudiosa a aquests autors, sinó que també hi ha una sensibilitat innervada en l'estil, amb la manera en què Miquel Martín escriu i sent. Així, per exemple, el tancament de l'opuscle dedicat a Joaquim Ruïra, sense jocs de mans sospitosos, o com diria el nostre amic, l'escriptor de la Catalunya Nord, en Joan Daniel Besonov, sense jocs sospitosos de truca a l'embut, una magnífica paraula, el nostre autor reconeix la paternitat literària i observa, i cito textualment en Miquel: cada vegada que ens posem a escriure, estem abocant i tornant a Ruïra, perquè la nostra literatura encara en viu i se'n nodreix. I és just, reconeixo, és així. Cinquè i últim atribut, la memòria. Va ser a la primera de la saga de les pel·lícules de Spielberg, de Jurassic Park, que hi ha aquesta magnífica idea que després la pots extrapolar a tants altres àmbits, aquest mosquit prehistòric que va pessigar un dinosaure i que per tant conté ADN de dinosaure, i aquest mosquit prehistòric s'ha conservat molt bé en resina d'ambre, i per això després se li pot fer aplicar una extracció i recrear els dinosaures. Doncs, com aquests mosquits prehistòrics atrapats en resina d'ambre, la literatura de Miquel Martín permet que la memòria cristal·litzada esdevingui no tant una vocació melanconiosa, com si una part activa del present.
la força motriu que ens permet comprendre o, si més no, abordar el present. És a dir, no hi ha una contemplació nostàlgica del paisatge, per bé que en alguns moments hi pugui ser, ha canviat molt el món de la infantesa, el territori de la infantesa de Miquel Martín fins als nostres dies, com perquè no es donin aquestes llampegades. Però en qualsevol cas, sempre hi ha una vocació del passat que no és estàtica, que no és paralitzada. Sempre aquesta vocació del passat encomana una inèrcia, un moviment, una comprensió del present, de per què les coses, agradables o no, són com són. Com a exemple, tenim una prosa titulada El símbol d'infinit, que podria funcionar ben bé com un conte, si és que no funciona com un conte. La llegiré sencera, i quan dic que la llegiré sencera no és una amenaça, és senzillament una invitació al plaer. Espero llegir-la bé i, com que hi haurà errades, ja demano disculpes per si no segueixo a vegades bé la cadència, però així és una manera que no hi hagi errades, dir d'entrada que hi haurà errades, perquè ja t'autodisculpes. Es titula El símbol d'infinit. És fantàstica, eh? Era dilluns. Ho recordo perquè la majoria dels comerços eren tancats i els carrers d'aquell poble qualsevol gairebé deserts. Mentre conduïa, però, amb l'Elvis d'acompanyant, un Audi gris i atrotinat em feia la vida impossible. El seu conductor semblava absolutament perdut, desorientat. Frenava d'improvís, arrencava batzegades i en cap moment no senyalitzava les maniobres. Vaig estar a punt de tocar el clàxon en més d'una ocasió, però el meu tarannà assossegat i pacient em va refrenar. A la fi es va aturar, sense posar l'intermitent, és clar, en una zona reservada als taxis i amb el cotxe mig entrevessat, com qui l'abandona per culpa d'una avaria. En avançar-lo, me'l vaig mirar de reull. El conduïa un home gran i em vaig alegrar de no haver-lo atabalat i també de perdre'l de vista. Dos carrers més avall, vaig parar a fer gasolina. Quan sortia de pagar, em vaig trobar el mateix cotxe gris just darrere del meu, a frec de la matrícula. Vaig sospirar. En va baixar un senyor amb jaqueta de punt, pantalons en ratlla mil·limètrica i sabates enllustrades. El vaig reconèixer de seguida. Era un dels meus primers professors a l'institut. Caminava encorbat, insegur, arrossegant lleugerament els peus. Malgrat la primera impressió d'elegància i polidesa que causava la seva vestimenta, s'hi podia detectar certa deixadesa, aquella roba bona però envellida, que llueix pel desgast. Duia el cabell greixós i la seva cara, no sé com ni per què, mostrava la derrota o la claudicació amb una nitidesa indiscutible. Era la mateixa persona que, força anys enrere, ens tenia atemorits o potser més aviat intimidats, amb la seva disciplina una mica fora de lloc i de temps. Era el mateix professor que apareixia davant dels nostres ulls com un colós, alt, fort, inexpugnable. Centrava més les energies a marcar les distàncies entre ell i nosaltres que no pas a fer-nos agradar o, si més no, entendre la seva signatura. Explicava d'una forma mecànica, desapassionada, però en canvi renyava, castigava, humiliava o suspenia amb un entusiasme i una energia envejables. Mai no vaig entrar en aquell univers de números i fórmules amb què ens volia omplir la ment. Em limitava a guaitar per la finestra, amb la mirada fixa en aquells plataners que, a la primavera, desprenien flocs de cotó i amb prou feines ens deixaven respirar. O fugia lluny, amb la ment atrafegada en mil deliris d'adolescent. A dins, a la classe, jo només hi sentia un remor. Era com si em parlessin en un altre idioma, ignot, remotíssim, molt pitjor que el silenci absolut. Si mai em tocava sortir a la pissarra a resoldre algun d'aquells exercicis incomprensibles, tremolava de cap a peus i no temia tant els suspensos com els escarnis que el professor, això sí, tractant-me de vostè, em dedicava davant la resta de companys. Ho vivia com una humiliació injusta i cruel contra la qual, a més, res, absolutament res, no hi podia fer. Em vaig empassar les llàgrimes més d'un cop i les seves classes van ser cada vegada més, hora rere hora, un turment.
El senyor amb jaqueta de punt i ratlla mil·limètrica als pantalons es va mirar el comptador de la gasolina i la mànega amb la mateixa impotència i desconcert amb què jo em mirava les seves fórmules a la pissarra. Vaig fer el gest d'acostar-m'hi i ajudar-lo, però en aquell moment va sortir un noi de les oficines i li va omplir el dipòsit. L'exprofessor va entrar arranquejant el cotxe, com si volgués fugir, avergonyit. Amb tot, aquella carraca passada de moda no se li engegava i vaig veure com el seu rostre es contreia altra vegada en una ganyota d'impotència i desconcert. Em va fer una pena infinita i em va venir de seguida al cap aquell símbol amb què ell representava, amb què ell el representava a la pissarra. I per tancar, com a colofó, el lector d'aquesta obra serà sàviament raptat per la força del llenguatge. A Proses reposades, en Miquel exposa la solidesa de la seva cosmovisió, una força literària molt difícil, cara, de trobar. El món que hi descriu és un món sotmès a la constant transformació, ja descrita pel filòsof grec Heràclit. És un món, però, capturat per la literatura, per l'alta literatura. Moltes gràcies, Miquel, i moltes gràcies a tots vostès. El meu torn coincideix amb l'entrada de la meva dona, triomfal. Bona tarda a la meva dona i a tothom. És per destensar. M'he anat apuntant coses de manera bastant caòtica, per tant, si en algun moment veieu que dubto, és fruit d'aquest caos que no és habitual a la meva vida, però sí en aquest full en el qual he anat anotant idees a còpia que sentia l'Albert i en Lluís. Primer de tot començo pels agraïments perquè no voldria deixar-me ningú. Gràcies primer de tot als que sou aquí acompanyant la presentació d'aquest llibre, que per mi és, tots els llibres són especials, però aquest ja explicaré per quines raons ho és una mica més. Gràcies a la Fundació Pla per acollir-nos. Aquest llibre s'havia de presentar aquí, en primer lloc perquè és de la col·lecció Josep Pla, després perquè Pla corre per aquestes pàgines i a més perquè Pla hi té dedicat un capítol o una part importantíssima del llibre. Per tant, Anna i la Fundació Pla, moltíssimes gràcies. Gràcies, Albert, per la presentació, per la introducció. Vull agrair també a en Antoni Sala, que ha fet un pròleg magnífic, que ha captat perfectament l'essència, l'objectiu, la finalitat i l'esperit d'aquest llibre. I finalment vull donar les gràcies a la Diputació, a la Mireia i a tota la gent que ha format part de l'edició d'aquest llibre. I d'una manera especialíssima en Lluís, perquè avui és el seu últim acte, però també perquè la complicitat, l'estima i l'admiració, em sembla que ja ho sap, és mútua. De fet, ha sigut l'oportunitat per poder treballar amb tu, ha estat un plaer immens. I em sap greu que ho deixis perquè d'alguna manera esperava que en un futur poguessin tornar a col·laborar, però segur que trobarem la manera de fer-ho. El títol de Proses reposades és precisament per donar la idea de que la literatura per mi parteix de l'observació, però que es fa també a partir del repòs, a partir de la reflexió i a partir d'un treball molt constant, molt tossut i de vegades molt dur. No m'imagino llibres ben escrits si darrere no hi ha una feina molt tenaç i una feina molt tossuda. Reposades perquè alguns d'aquests escrits han reposat durant 8 o 10 anys, alguns d'aquests escrits són inèdits, però d'altres en una primera versió van aparèixer a la premsa, però quan un escriu a la premsa sempre té dos condicionants bàsics. Un és el temps, és a dir, ha d'entregar en un termini determinat un escrit, i l'altre és l'espai, està condicionat per l'espai que té. Aquí no tenia ni la pressa del temps ni el condicionament de l'espai, per tant he pogut escriure allò que volia, i moltes d'aquestes proses són inèdites, no havien estat mai publicades enlloc, però en qualsevol cas són totes elles molt reposades. De fet, amb el títol jo també buscava un petit joc
perquè sabeu que hi ha una obra boníssima de Prudenci Bertrana, que són les Proses Bàrbares. Aquest és una mica el meu homenatge a Bertrana a través del títol. En comptes de les Proses Bàrbares vaig optar per les Proses Reposades, que fa una mica més per al meu tarannà. Però és també un homenatge a tota aquella tradició literària que m'ha fet a mi com a escriptor. En Lluís n'ha esmentat uns quants, Rovira, Pla, Víctor Català, Gaziel, i molts de poetes, entre ells Vinyoli, però també Carner o Foix, o novel·listes com la gran Rodoreda. Per mi ha estat un plaer i també un goig publicar a la col·lecció Josep Pla, perquè aquesta és una col·lecció, com deia en Lluís i l'Albert al principi, de prestigi. És a dir, és realment, me puc sentir afortunat de formar part d'aquesta tria d'autors que completen aquest catàleg de la Diputació de Girona. Això m'ho deia no fa gaire en Toni Sala també, deia, és el llibre, aquest llibre necessitava publicar-se precisament aquí, ha trobat el seu lloc, i a vegades no és fàcil que els llibres trobin el lloc que es mereixen o el lloc al qual estan destinats. La portada, per qui no ho sàpiga, és una meravella, ens va costar de triar, Lluís, però al final em sembla que l'hem encertat de ple. Això és Platja Fonda, una cala molt amagada que la meva filla em deia no diguis que és Platja Fonda, que després irà tothom. Però com que hi ha moltes escales, ja dissuadeix a la gent de baixar-hi. La foto està agafada des de les escales que hi van, és una platja que apareix molt en el llibre i que d'alguna manera simbolitza per mi aquesta Costa Brava que encara no està del tot malmenada. Tu pots anar a Platja Fonda i et pots fer la idea de que fa 100 anys estava més o menys d'aquella manera. I per tant era un bon símbol també per la portada. Gaziel, que és un dels autors que jo més admiro i que cada dia m'agrada més i que li passa com a d'altres autors que potser no té el reconeixement o el coneixement que es mereixeria, té una frase que m'encanta, que diu que el que més costa de veure és la realitat. I jo m'he obsessionat a intentar veure la realitat amb uns altres ulls, a observar totes aquelles coses que ens passen moltes vegades per alt, a aprendre a mirar, a escoltar i també a escriure allò que moltes vegades no és digne d'escriure perquè es pensa que no té prou categoria o que no té prou transcendència. I aquestes proses van una mica en aquesta línia. Són un passeig dels que jo faig cada dia amb la meva filla o amb la meva dona o acompanyat dels gossos. Són també un relat de la cuina que he après de la meva mare i dels meus avis. És també aquesta obsessió que m'ha perseguit durant tota la vida per la llengua, perquè no es perdin paraules, per recuperar aquelles paraules que estan en procés de desaparició, per ser molt curosos amb l'ús que fem de la llengua. Són també un tribut, com deia fa un moment, als autors que m'han marcat. I són, i això me'n va fer adonar en Toni Sale, però jo no n'era del tot conscient, són també unes petites memòries. Hi ha una part del llibre especialment que són evocacions del meu passat, sobretot de l'època d'infantesa, i a partir de les quals me n'he adonat de quins són els meus espais vitals més importants. Un és Begú, òbviament, que és el meu poble natal, però un altre també és Palafrugell, i un tercer espai és Pals, un lloc on vam viure una temporada, uns anys, amb els meus pares i el meu germà, i que veig que em va marcar profundament. De fet, quan en Lluís us ha llegit aquell fragment de les oques, allò passava, nosaltres vivíem al Mas Bladó i jo per anar a jugar a casa del meu amic, que és en Jordi, que està aquí, havia d'agafar la bicicleta i creuar el Mas Carmany. I al Mas Carmany hi havia unes oques realment assassines. Em sembla que amb el meu germà els hi dèiem així, les oques assassines. Eren enormes. Esclar que jo devia tenir 8 o 10 anys i devien ser més grosses. Però no recordo realment cap dia que passés per allà i les oques no m'acabessin pessigant. Però jo, masell, sempre agafava aquest camí perquè era més curt, perquè si no havia d'anar a voltar pel Mas Floris i feia molta volta. Però en qualsevol cas sí que són també una evocació al passat i als llocs, als records, a les persones, a les olors, a les sensacions que em van marcar de petit i també de jove, perquè hi ha algunes memòries de l'època d'estudiant a Girona, una ciutat que també m'estimo molt, i apareix en el llibre. Moltes de les proses que podreu llegir, com us deia, han estat editades, però d'altres són inèdites, i totes elles perseguien una mateixa idea, que era la de deixar constància d'una manera d'entendre la literatura.
Una cosa que a mi també em preocupa especialment, perquè em sembla que estem amb una mentalitat literària i editorial que no afavoreix la bona literatura, o que la bona literatura a vegades no té la visibilitat que es mereixeria, i que autors que passen absolutament desapercebuts són d'una gran qualitat, mentre que altres autors que són molt visibles no la tenen. I estem sempre en aquesta mena de lluita, o en aquesta injustícia, jo no sé si salvable d'alguna manera, però que entre tots hauríem de procurar, doncs, que no fos així. Ja acabo, us vull donar les gràcies un cop més, donar les gràcies a en Lluís i a la Diputació de Girona, i convidar-vos a llegir aquestes proses amb la mateixa calma, amb el mateix repòs, amb el mateix tarannà contemplatiu que jo ho he fet. Són petits plaers quotidians, però em sembla que són aquells que fan o que valen la pena que visquem i que gaudim d'aquests petits moments. Moltes gràcies. Bé, jo crec que avui hem tret dues conclusions molt clares. La primera és que cal anar molt de compte amb les oques. Una cosa que els que no ho heu provat us ho puc assegurar que és així, perquè gasten una mala llet que és tremenda. Jo crec que és el millor guardià que hi ha al món, eh? Més que un gos de... És un equip d'oques ben coordinades. I la segona conclusió és que avui hem presentat un magnífic llibre. I a més ho dic amb tot el convenciment i amb tota la rotunditat. Un magnífic llibre que, a més, tant de bo que aquests articles reposats, que aquest llibre també ben reposat, que és com un bon rostit, no? Que un cop l'has acabat necessita del seu temps que reposi, o com un bon niu, que necessita que vagi agafant aquests aromes, que es vagi concentrant i que vagi reposant. A l'endemà o al cap d'un temps, després d'aquest repòs, és quan realment, doncs, el notes amb tota la seva maduresa, no? I una mica aquests articles destilen això. Tant de bo que aquest repòs que ens ofereix en Miquel amb aquest llibre el poguessin traslladar fora d'aquestes parets i una mica en el món que ens envolta, perquè vivim amb una acceleració tan exagerada, no? I més ara, una mica també traslladant-ho a nivell polític, tot el que està passant, no? Tant de bo tinguéssim aquesta oportunitat de poder analitzar les coses amb molta més profunditat i, per tant, a vegades parlar d'un tema, deixar-ho reposar, tornar-ho a reprendre, tornar-ho a pensar, tornar-ho a escriure, no? Jo crec que això li dona molt de valor, doncs, amb el llibre que ha fet en Miquel, no? I tant de bo realment això ho poguéssim traslladar a altres nivells, no? I és un llibre que de fet ja ha anat sortint i ells ho han anat dient, però en realitat jo crec que destila dues coses, destila molt clarament dues coses. Una, destila Miquel Martín, perquè ell és aquí, parla des d'una, diguem, des d'una primera persona, no? I per tant veus com sent, com pensa, no? Què li agrada. I després una altra cosa que, clar, pels que som d'aquí, doncs ens encanta, i és que destino un empordanor estratosfèrica, vull dir, és un llibre que tu hi veus l'Empordà, i veus l'Empordà de Begur, i veus l'Empordà de Pals, i pots veure-hi l'Empordà de Palafrugell, i això ho veus tant a través del paisatge, i evidentment la portada, doncs, és una tria que no és en va, vull dir que és una tria feta amb totes les de la llei, però també ho veus a través de la gastronomia, ho veus també a través de la cultura o de la manera de viure que tenim aquí, no? I també, i això també és una cosa que ens agrada molt, a través del lèxic, que Miquel, doncs, també hi ha volgut fer referència, no? Es cuida molt, aprofita per fer sortir expressions que nosaltres aquí, doncs, les tenim molt clares i són normals en el dia a dia, però és també una manera de fer que això pervisqui i que, per tant, es mantingui. I tot això amb un estil que realment és molt polit, molt endreçat, no? I entens perfectament com és que li agrada la rutina, perquè quan escriu és una manera d'escriure d'una persona que li agrada la rutina, perquè la rutina, l'ordre, doncs et dona allò, una seguretat, no? I això en certa manera es trasllada en aquest llibre, que a més és un llibre, això, de tardor, no? D'una maduresa, i a més amb un estil molt poètic en alguns moments. Per tant, sincerament, crec que us animem a tots, vaja, d'una manera indiscutible, a intentar, doncs, a llegir aquest llibre, perquè a més, i jo ara per acabar afegeixo un tercer element que dona sentit al fet de que avui s'hagi presentat aquest llibre aquí. No només
pel fet de ser de la col·lecció Josep Pla, no només per parlar d'en Josep Pla, sinó perquè crec que podem dir amb bastanta rotunditat que en Miquel, en aquest llibre, i amb d'altres, però en aquest llibre, realment es fa digne hereu doncs, dels mestres d'en Gaziel i d'en Josep Pla. Per tant, crec que aquest és un motiu més a afegir en el fet de que l'haguem presentat avui i us recomano realment moltíssim que el llegiu. No? Ja per acabar, vull aprofitar això en nom de la Diputació de Girona, doncs, agrair a banda doncs, que ja ho he fet abans amb en Lluís doncs, tots aquests anys i tota la feina que ha fet, també l'equip de la Diputació de Publicacions, que bueno, és un equip que gràcies a ells doncs, es pot fer tota aquesta feina que fem a nivell de comarques gironines. En Lluís i Miquel, evidentment, doncs, pel fet d'haver-nos avui acompanyat i haver pogut explicar i exposar doncs, aquest llibre i també, doncs, evidentment, a tots vosaltres que ens heu acompanyat, perquè si no tot això no hagués tingut cap mena de sentit. Per tant, moltes gràcies i ens trobem a la propera.